Hola, benvinguts a la unitat de diàlisi de la Clínica Girona. Soc el doctor Josep Brunsoms, del Servei de Nefrologia d'aquest centre. Aquest servei està dedicat sobretot a la cura dels pacients que tenen problemes renals, especialment a proporcionar-los uns tractaments que els hi puguin permetre un desenvolupament de la seva vida diària a través d'una cosa que es diu la hemodiàlisi. Aquest servei, que va ser instaurat l'any 1973, crec pensar, per al doctor Ramon Pasqual Turón, i ell va seguir molts anys fins que es va jubilar, i gràcies a ell, que es va començar amb 2 o 3 malalts, avui dia tenim pràcticament 180 o més malalts en hemodiàlisi. Nosaltres som la unitat de diàlisi més gran de les comarques gironines, de 180 pacients que són atesos d'una manera regular, i és la més antiga de tota la demarcació de la província de Girona. Aquestes xifres i aquesta història ens avalen a l'hora d'oferir un servei organitzat i adaptat a les necessitats de cada pacient, amb una capacitat per oferir un bon control mèdic, perquè hi ha gent molt especialitzada, i un control, a més, de manera contínua, individualitzada. Cada sessió de diàlisi està pensada per proporcionar un confort, perquè la clínica és nova, i garantir la seguretat dels pacients. Contem també amb un equip d'infermeria superespecialitzat, equipaments d'última generació i espais còmodes per tal que cada sessió de diàlisi sigui tranquil·la i ben segura. També proporcionem un suport nutricional a través d'una nutricionista que treballa amb nosaltres, que maneja bé el pacient i les comorbiditats que sovint pateixen els pacients amb malaltia renal crònica. Al servei de nefrologia sabem que els pacients renals requereixen de manera particular i sentir-se acompanyats al llarg del temps. Amb una combinació de professionalitat, dedicació i empatia, a Clínica Girona ens assegurem que els pacients notin aquest acompanyament i sentin que estan ben atesos.